Maribel te l'ha fet llegir davant de tots els nens? Va, això és que li ha agradat molt, no? Ja. I els altres què? Ah, súper. Escolta'm, me l'hauràs de llegir, Home, clar. No, jo estic molt enfeinada avui. Sí. No, que amb el papa ens hem adonat que hi ha una cançó que ha quedat massa curta i ara haig de fer un tros més. Ja. Sí, m'encantaria, però no em pots ajudar, perquè d'aquí mitja hora l'hem de gravar. Què diu la iaia? Ah, doncs corre cap a berenar, corre. Sí, un petonet. El papa et truca després, Adéu. Hola. Què tal? Què tal? Marta. És el Florent? Sí, està gravant ara. Vale, és que vinc a buscar unes claus. Val, bueno, ara sortirà, Ah, vale. Sí. Espera un moment. Estic fent una cançó ara, que haig de gravar ara una cançó. Molt bé. Saps què passa? Que em falta un tros de lletra encara i a vegades et quedes com encallat, no? Ja. Però bueno, coses que passen, no? Sí, a vegades, no? És una cançó que li he escrit a una amiga meva, jo visc al Garrotxa. Hòstia, que guai, Sí. Mola anar-hi de tant en tant, està bé. Sí, és un lloc guai. I una d'allà, doncs, li vaig escriure una cançó i ara ens hem adonat que és curta i haig d'escriure un tros més i ara em costa, perquè clar, aquí és diferent i... Ja, estàs allò intentant, no? No, i el Garrotxa està bé, no? Perquè surts, passeges, t'inspires, no? Els arbres, i de cop venen idees, no? Sí. Ja. Molt bé. Sap que ha picat o l'hem d'avisar o...? No, ara vindrà. Sí? Hòstia, Joan, Florent. com estàs? Molt bé, i tu? Bé. Què vens a buscar les claus? Sí, me les vaig de seguir, pot ser? Ostres, li he donat al Santi, perquè com que anava cap baix, he pensat que igual... Vale. No? Doncs, bueno, ho insisteixo, l'he trucat, però clar. Ah, em sap greu. Pico, bé, ja l'enganxaré. Vale. Sí? Sí, Vale. si estan a baix. Tot bé? Tot bé, cansadets, amunt i avall, però bé. Ja. Sí. Us deixo ara, perquè estic amb allò. Bueno, Anem a veure. Records. Vale, sí, Ara vinc. Adéu, Florent. Bueno, doncs res, vaig cap a baix. Val. Encantat. I sort, que vagi bé. Gràcies. Adéu. Perdona, és que també vaig una mica de bòlit i no t'he fet massa cas. Que estava pensant que una cosa que et pot anar-te bé, que a mi em funciona a vegades, és escrius als amics, als familiars, i dius, escolta'm, què us suggereix ella quan penseu en ella, que us ve al cap, i de vegades et venen idees divertides que tu no havies pensat. Pot funcionar, vale? Gràcies. Que vagi bé. Adéu. Va, ja el tenim. Anem a dinar. Ai, sí. Escolta, gravem les estrofes que ens queden quan tornem, d'acord? Què dius? No, jo no les tinc, Jo necessito més dies. Ah, mira, doncs la setmana que ve, com que tinc aquell forat, si vols... No ho entens, és que no, és que el Quim necessita el disc ja i la setmana que ve fem mescles. No, és que no sé, a mi m'agradaria poder-lo acabar amb calma, però... Ja, però els discos no s'acaben, es maten. Doncs jo no estic preparada per matar-lo. Mira, escolteu, a mi el que m'està matant és la gana, o sigui que, sisplau, anem al Mabel, que fa estona que ens guarden taula. Va, sí? anem a dinar. Avui hi ha arròs de muntanya. Ja. Mar i muntanya, Guillem, mar i muntanya. Hòstia, ara fotria una migdiada. Una noia que et fa riure, una nena que somia, ànima d'esperit lliure, elegons. Una porta sempre oberta, tramuntana que revifa, dona forta i valenta.